Ei, hola. Et comento la situació actual dels models de llenguatge, la intel·ligència artificial, com està tot aquest tema, perquè és un merder i ho trobo interessant per tot el caos, no? Llavors, comencem. El més recent és que en Darío, que és el d'Anthropic, va treure un model que era superpotent, era, la cosa millor, no? Que es deia Mythos. Va dir, és molt perillós, i s'ha de fer alguna cosa, no? I el govern americà va dir, doncs el prohibim. li van prohibir el Mythos, que de la mateixa manera és superhipòcrita, perquè el model de ChatGPT, les seves capacitats de ciberseguretat, que és on s'estaven enfocant, no? Eren exactament similars que les de Mythos, no? Llavors Mythos estava prohibit, però ChatGPT no, llavors super inconsistent, no?, en aquest sentit. Llavors, la culpa d'això és d'en Darío, que és un pringat. Després el govern americà, com que és que està totalment... no tenen ni idea de gestionar aquest tema, el que han fet ha sigut carregar-se, s'han autodestruït en tota l'avantatge que tenien per sobre dels models asiàtics, que tenien més o menys uns 6 mesos, 6-8 mesos d'avantatge, diguéssim. Ara, amb aquesta espècie de regularització forçada, ara ho han perdut tot. Ho han perdut tot, s'han anat a la merda. La meva conclusió final és que les empreses americanes, i més concretament, la meva predicció és que Anthropic i ChatGPT s'aniran a la merda per diversos motius. El primer motiu és el seu model de negoci, que són els tokens, no? Què passa? Que perquè el seu negoci funcioni han de tenir més ingressos que despeses. Actualment, cap d'aquestes dues empreses compleix amb aquests requisits. La pregunta és, quant de temps estaran sense col·lapsar? Els seus inversors en algun moment diran, mira, ja n'hi ha prou. I he vist també notícies de com aquests models cada cop són més bons, però cada cop són més cars. Llavors, he vist que moltes empreses estan mirant models xinos, moltes empreses estan anant a DeepSeek, a Kimi, no? A Minimax, no? Perquè és caríssim, no? Els models americans són una mica millors, però realment val la pena estar aquí. Ha d'haver-hi un equilibri entre màxima qualitat i que valgui la pena, no?, el seu cost. Llavors, una altra cosa és que volien treure a borsa, i segurament ho acabaran fent, volien treure a borsa tots dos, Anthropic i ChatGPT. Això què vol dir? Que necessiten capital. El que volen fer és treure a borsa i fotre-ho en l'SP500. Com que tot el món, tothom està invertint en l'SP500, serà com una manera d'alimentar aquesta bombolla encara més, no? Com que tothom està invertint, la idea que entenc jo és aquesta. I ho han retrasat perquè és que crec que serà un desastre. Perquè els models xinos, a la foto, no sé si ho veus, de color marrón, són els models xinos, la majoria. I estan pràcticament a tocar, els estan respirant a l'orella. Els estan dient, ei, estic aquí, I els models xinos, actualment, el millor em sembla que és el GLM 5.2 o el DeepSeek, tots dos, i són lliures i el seu cost és molt inferior, no? No sé si és entre 50 i 80% o inclús més barat. Llavors, aquestes empreses s'aniran a la merda. No sé si tu utilitzes models de llenguatge, segurament ho has vist, com cada cop, com més regularització han aplicat, els xats es tornen cada cop pitjor, no? A mi em va passar amb l'IDE d'Antigravity, utilitzant que al principi et donaven molts tokens i cada cop menys, no? És com que primer et deixen que tastis el producte i ara tens que pagar, no? Llavors, aquest model de negoci crec que no és sostenible, perquè el que estem veient és que els tokens cada cop són més barats, no? I és similar a... Hi ha una teoria, no sé com és la paraula, que és que a mesura que
s'innova en tecnologia, el cost de la producció d'aquesta tecnologia disminueix, no? Això és, per exemple, amb les plaques solars. Al principi costaven molt i ara estan rebentades de preu, no? Molt superbarates. Llavors, amb els tokens passarà exactament això. I llavors, aquestes empreses no sé com s'ho faran per competir. Perquè els xinos, per mi, ja han guanyat. Els xinos ja han guanyat. I ara també va sortir una altra notícia que els d'Anthropic estan plorant perquè els xinos els estan destil·lant els models, no? Els estan robant estan robant el que ells ja han robat, no? Perquè aquestes empreses el que fan és robar tota la informació d'internet i monetitzar-la, no? I ara diuen, no, és que ens han robat, però és que vosaltres també robeu. El lladre que roba el lladre és un lladre, no? Llavors, els models asiàtics seran el futur, jo crec. Els tokens rebentaran de preu i el futur és que un futur en què totes les empreses tindran models locals. A mesura en què el cost de producció de models de llenguatge sigui cada cop menor, això serà cada cop més, no? I també he vist que s'està desenvolupant hardware específic per models de llenguatge, similar als quan es van inventar per minar criptomonedes, doncs això igual. I veurem empreses que tindran això, tindran el seu model tancat per preservar la seva informació personal, no? Perquè tu com a empresa no t'interessa que una multinacional americana et pugui robar la teva informació, no? I sembla... La meva predicció és aquesta, que Anthropic... Sí, el que voldran fer portant aquestes dues empreses a borsa és, a veure si ho dic bé, privatitzar els beneficis i, com es diu, i socialitzar les pèrdues, no? I la idea serà aquesta. És una bombolla, 100%. El mercat americà està pujant perquè les empreses top s'estan invertint entre elles mateixes, si no col·lapsaria, i estan apostant a que aconseguiran la superintel·ligència artificial, no? Abans de que exploti la bombolla. El seu objectiu és aquest. Jo crec que no ho aconseguiran, jo crec que rebentarà tot. I moltes empreses... I serà igual que la crisi del .com, la bombolla del .com, que quan estava super famós, totes les empreses tecnològiques sortien a borsa i es forraven, i després va rebentar tot i van morir-se el 90%, no? Aquí passarà això. Els models de llenguatge són excel·lents per estudiar i per aprendre, això és sense dubte. A l'hora de programar, jo veig que no sé trobar l'equilibri, perquè et tornes dependent, la teva feina depèn d'algú que té subscripció, no? I això és superperillós, i les teves capacitats cognitives col·lapsen. Sento que és això, que col·lapsen. Llavors, sembla que estiguin fent una carrera cap a l'abisme. I en aquest sentit ho trobo interessant, eh? Vull veure quan rebentarà tot això, no? I si t'hi fixes, a la imatge que posa Epoche Capabilities, estan a 160 de puntuació, i sembla que si t'hi fixes, a partir de 130, no? Mira, si t'hi fixes, de 80 a 130, pujada bastant potent. Després, cada cop els hi costa més pujar, eh? De 130 a 160 els hi costa molt més, s'està aplanant, eh? No és exponencial, no és logarítmic. Ara sembla que s'està aplanant. O, en tot cas, estan deixant anar a poc models
les noves actualitzacions per temes de màrqueting. Personalment, crec que no s'aconseguirà intel·ligència artificial amb models de llenguatge. I el més interessant de tot això és els robots que volen posar-los i fotre al carrer a tothom, no? I això és tecnocràcia. Això és el present i el futur, que es volen carregar totes les feines. La gent ja no és necessària. La seva visió és aquesta. És una visió una mica nazi, no? La gent ja no és necessària i, per tant, ha de ser substituïda per les màquines. I ja està. I ja està. I no n'hi ha més. No sé. Per mi no em paguen per això, però per mi els que han salvat la humanitat d'aquests ultracapitalistes americans són els xinos. L'estratègia de fer els models gratis i lliures els hi ha rebentat, els hi ha explotat a la cara tot el negoci, tot el xiringuito. I això és excel·lent. Llavors, visca Xi Jinping, visca Xina, no? I ja està. I a veure, i això és tot el que tenia que dir. Ja està. I començo a estar fins als ous d'aquests nous models que surten, perquè és que ja no tota l'estona el mateix, És una mica millor. Mira els benchmarks. Toma pel col. I això és tot. Internauta, és molt interessant veure tot això, però hem d'anar amb compte que no ens prenguin el pèl. I ja estaria. Adéu.